Molló presenta En el nom del rock, a Ràdio Sant Quirze. Molt bona nit i benvinguts a la 19a edició d'En el nom del rock, la quarta des del confinament de la llar. Salutacions de Carlos Cerqueda, editant i mesclant des de casa seva, i de qui us parla, Quim Mollor, des de la meva, evidentment. I abans de començar vull agrair les mostres de suport rebudes aquests dies, totes les paraules d'ànims i agraïments per la tasca que fem. Però tal com us he anat contestant per WhatsApp i per altres vies, per mi és un plaer fer això. I pel Carlos també. Ens agrada i ho volem fer. I com ja sabeu, voler és poder. Amb els mitjans que sigui, inclús amb els més bàsics com ho estem fent nosaltres. Només fa les coses qui té ganes de fer-les i qui vol fer-les. Però el que dèiem, estem emitint pel 90.9 de la FM, a Ràdio Sant Quirze, a través de la app oficial i per internet a radiosantquirze.cat. Avui començaré amb la banda dels germans Jordi i Marc Castillo, els Morgan Jr., que ens van sorprendre la setmana passada amb un nou videoclip rodat a Nova York. És el quart del seu últim àlbum, Tannhauser, i que pertany a la cançó Les Mosques. A part dels discassos que van publicant, tenen una capacitat per crear vídeos que fan les delícies de qualsevol aficionat de les arts audiovisuals. És una llàstima que per la ràdio no ho pugueu veure, però us convido i us animo a que entreu al seu canal de YouTube, que es diu Bionicze, us lletrejo, preneu nota, B de Barcelona, I d'Itàlia, O d'Oviedo, N de Navarra, I d'Itàlia, C de Catalunya, Z de Zaragoza i E d'Euskadi. Doncs allà trobareu totes les joies audiovisuals del grup. De moment, aquí en el nom del rock seguim gaudint de les seves cançons, com la del darrer videoclip, aquest que us he comentat, que està gravat a Nova York i que és de la cançó Les Mosques. Les mosques, això va sempre de mal en pitjor. Encara carreguis les hores mortes, mai donen flor. Vinc amb els ulls venats a buscar el millor esguard, però a recular com el cranc. Segur que tu em pots ensenyar. Seré qui ho digui mil coses, seré qui no es vulgui amagar. Sé que la pressa és l'estrès que ens espera, ja no et vull al costat. Vinc amb els ulls venats a buscar el millor esguard, però a recular com el cranc. Segur que tu em pots ensenyar. Girarà d'un que porto aquí dintre, electró. Aquest caos que veu com m'estimbes sense conductor.
guanyar temps a la boira. És un joc de mans. Vinc amb els ulls banats a buscar el millor esguard, però a recular com el cranc. Segur que tu em pots ensenyar. Gira l'àtom que porto aquí dintre d'un sols electró. Aquest caos que veu com m'estimbes sense conductor. Genials, com sempre, els Morgan Jr. Que, per cert, l'altre dia estava mantenint una bona conversació amb el Jordi Castillo, com totes les que mantenim. Estàvem parlant, doncs, lògicament, sobre el moment que estem vivint. I li deia doncs, que sento que he perdut una mica el rumb, que quan tot això s'acabi costarà tornar a la rutina de cada dia. Perquè, no sé, ara em llevo quan acabo la son, menjo quan tinc gana, dormo quan m'entra la son, o sigui, no segueixo cap rutina ni cap esquema establert. I em va dir una frase que em va quedar gravada. Sí. I em va dir, sí, és d'aquesta manera de procedir quan te n'adones que aquest ordre de coses ens fa sentir lliures. Per molt confinats que estem, hem de saber gaudir d'aquest moment que no deixa de ser imposat, evidentment, però que a la vegada, si ens ho proposem, li podem treure suc, si sabem aprofitar el present, clar, el dia a dia, sense pensar en el que ens depararà demà. Ja hi arribarem, ja es veurà, no ens capfiquem massa ni ens fem mala sang, perquè tampoc solucionarem res ni canviarem tot allò que ens pugui deparar el demà. Vivim aquests dies. I was walking around just a face in the crowd, trying to keep myself out of the rain. Saw a vagabond king wear a styrofoam crown, wondered if I might end up the same. There's a man out on the corner, he's singing old songs about change. Everybody's got their cross to bear these days. She came looking for some shelter with a suitcase full of dreams, to a motel room on the boulevard. I guess she's trying to be James Dean. She's seen all the disciples and all the wannabes. No one wants to be themselves these days. Still there's nothing to hold on to but these days. These days, the stars ain't out of reach. These days, there ain't a light on the streets. Oh no, these days are fast, nothing lasts in that graceless age. There ain't nobody left but us these days. Jimmy's shoes had busted both his legs, trying to learn to fly. From a second-story window, he just jumped and closed his eyes. His mama said it was crazy. He said, Mama, I've gotta try. Don't you know that all my heroes died? And I guess I'd rather die than fade away. Yeah, these days the stars ain't out of reach. Yeah, but these days there ain't a light on
These Days, de Bon Jovi. Que maca aquesta cançó. Hi ha una frase d'una estrofa que diu: he vist gent tractant de ser qui no és. Ningú vol ser un mateix aquests dies. Greu error tractar de ser qui no s'és. Només si som capaços de ser qui som, sabrem assolir els nostres objectius amb èxit. Bé, canviem de tema. Fa 10 dies, el passat 5 d'abril, es complien 26 anys de la mort de Kurt Cobain. Cobain no solament va ser el principal compositor de Nirvana, sinó que, a més, va representar el seu líder i centre espiritual. Amb l'èxit de la banda de Cobain, es va convertir en una celebritat internacional, una posició incòmoda per a algú que havia declarat que l'últim que volia era ser famós. Escoltem In Bloom, quart i últim senzill de l'àlbum Nevermind. Sell kids with food.
Si quan sents aquesta música tens ganes de crispetes... Si la banda sonora de Sofà i Manta és aquesta... Si quan cobres a final de mes sona això al teu cap... Llavors Freaks and Beats és el teu programa. Tot el cinema, sèries i videojocs a Ràdio Sant Quirze els dimarts a les 10 de la nit. I els dissabtes repetim. Clica a radiosantquirze.cat i entra a casa. Ràdio Sant Quirze. Sempre al teu costat. El 5 d'abril és una data trista per l'efemèride del rock, concretament del moviment grunge de Seattle. No només va ser la data de la mort de Kurt Cobain, amb només 27 anys, sinó que els capricis del destí també van fer que un 5 d'abril del 2002, tot just ha fet ara 18 anys, també ens deixés Layne Staley, a l'edat de 34 anys. Layne Staley va ser el vocalista i lletrista d'Alice in Chains, una de les 4 bandes més importants del moviment grunge a Seattle, junt amb Pearl Jam i Soundgarden. La banda es va fer famosa pel seu distintiu estil vocal, que combinava la desgarradora i talentosa veu de Staley amb les veus harmòniques del guitarrista i també vocalista de la banda Jerry Cantrell. Durant tota la seva carrera, Layne Staley va lluitar contra una severa addicció a les drogues. Malauradament, aquesta addicció va ser la que va apagar la seva portentosa veu per sempre. Escoltem Alice in Chains i Man in a Box.
Bé, i ara, aprofitant aquesta incursió al so de Seattle dels 90, m'agradaria parlar-vos una mica del darrer àlbum d'una banda de tota aquella moguda dels 90 que encara està en actiu i que el passat 27 de març va llançar el seu darrer treball titulat Gigaton. I m'estic referint als Pearl Jam. Potser és un disc que s'ha d'escoltar més d'una vegada per assimilar-lo. Però d'això, a dir que és un bodrio, però bueno, no seré jo qui jutgi les aficions i els gustos dels altres, però sí que opino que potser és molt fàcil posar a parir la feina dels demés sense cap mena d'argument que el de no tenir res més que fer i quedar-se ancorat a la pròpia zona de confort, ovacionat pels palmeros incondicionals de sempre. Bé, en el meu cas, si alguna cosa no m'agrada, la ignoro sense donar-li cap mena d'importància, perquè realment per mi no la té. I si m'agrada, doncs l'escolto i la faig sonar aquí al meu programa, en el nom del rock. Per tant, escoltem Pearl Jam i el tema Whoever Said del seu darrer Gigaton.
Bueno, doncs podríem continuar amb aquelles bandes que van sorgir de Seattle a finals dels 80 i començaments dels 90. I, bueno, ja que hem escoltat a Nirvana, Pearl Jam i Alice in Chains, ara potser és el torn de Soundgarden. De tots aquells grups que van sortir de tot aquest moviment grunge, aquests 4 formaven un autèntic poker d'asos. El Soundgarden va ser una banda formada el 1984 per Chris Cornell, Kim Thayil, Matt Cameron i Hiro Yamamoto. Més tard, el 1990, Ben Schaeffer va substituir a Hiro Yamamoto al baix. Soundgarden barrejava elements del punk i del heavy metal en un so agressiu i brut. El so de la banda, en els seus primers treballs, s'assemblava bastant amb el so desenvolupat per Led Zeppelin, mentre que els riffs de guitarra de Kim Thayil guardaven una certa relació amb el so de Black Sabbath. La banda utilitzava sovint acords estranys i tempos pocs comuns a les seves composicions. En determinats temes, la sisena corda de la guitarra de Thayil solia estar afinada de manera més greu. Altres cançons estaven basades en acords poc comuns. Kim Thayil va declarar que la banda no es fixava en els compassos de les cançons fins que aquestes ja estaven escrites i va admetre que l'ús d'aquestes mètriques va ser un total accident. Escoltem Feel on Black Days.
T'agrada el cinema? T'ho passes bé escoltant una banda sonora? Voldries conèixer algunes curiositats d'aquella pel·lícula que ha marcat la teva vida? Si ets dels nostres, ja no tens excusa. Tots els dilluns, a les 6 de la tarda, La Llanterna Màgica a Ràdio Sant Quirze. La Llanterna Màgica amb Jordi Terradas. Si una cosa t'agrada, per què canviar? La Llanterna Màgica, 4ª temporada. Des de Sant Quirze a tot el món. radiosantquirze.cat. Bé, ara, després d'escoltar les 4 principals bandes del so de Seattle, dels 90, podíem seguir escoltant algunes de les que les van succeir, moltes vegades pels antics membres d'aquestes mateixes, com per exemple els Audioslave, una banda formada el 2001 per l'exvocalista de Soundgarden i Temple of the Dog, Chris Cornell, i la secció instrumental dels Rage Against the Machine, Tom Morello a la guitarra, Tim Comefort al baix i Brad Wilk a la bateria. La crítica va descriure el so d'Audioslave com una barreja de Soundgarden i Rage Against the Machine, però després del disc Out of Exile es va notar un estil diferent al d'aquestes dues bandes. El so típic de la banda es va gestar en fusionar el hard rock dels 70 i el grunge dels 90, tot plegat unit a la peculiar tècnica de guitarra de Morello. Com a l'època de Rage Against the Machine, mai no es van utilitzar samples en els enregistraments dels seus discos. Solament es va utilitzar el so de la guitarra, les veus, el baix i la bateria. Escoltem Be Yourself.
Bueno, quina canya els Audioslave. M'encanten. I bé, i ara seguirem amb una d'aquelles bandes sorgides a partir del grunge, els Foo Fighters. I bueno, què puc dir jo ara aquí dels Foo Fighters que no hagi dit anteriorment? Doncs, no sé, que va ser la banda que va formar Dave Grohl, el bateria de Nirvana, el 1995, que el primer àlbum de Foo Fighters, titulat tal qual, Foo Fighters, va ser el primer projecte de Dave 8 mesos després de la tràgica mort de Kurt Cobain, que va llogar un estudi i ell mateix va compondre i va gravar totes les cançons, o sigui, tocant tots els instruments. Després s'incorporarien a la banda Nate Mendel al baix, William Goldsmith a la bateria, que després d'haver gravat totes les percussions al segon àlbum The Color and the Shape, a Dave Grohl no el va convèncer. Les va esborrar i les va regravar ell mateix. Llavors això, clar, el William Goldsmith això s'ho va prendre una mica com una putada i va marxar. Llavors va ser substituït per Taylor Hawkins. Després, més tard, s'incorporaria Pat Smear, que també havia estat com a guitarra rítmica Nirvana, i Chris Sheffield a la guitarra solista. I bé, d'aquell segon àlbum podem escoltar Monkey Branch. Wasting
Bé, doncs ara, després de Foo Fighters, tot seguit escoltarem els Stone Temple Pilots, una de les bandes contemporànies de les 4 citades avui dins d'aquell moviment grunge dels 90 a Seattle. Els Stone Temple Pilots va ser una banda fundada el 1994 pels germans Dean i Robert DeLeo, per Eric Kretz, Jeff Good i Chester Bennington, que seria substituït per Scott Weiland a la veu. Una de les seves principals característiques és la varietat d'estils musicals emprats a les seves cançons. La banda ha fluctuat dins de l'ambigüitat del rock alternatiu de la dècada dels 90, gaudint de gran popularitat en aquella època. Van vendre més de 17 milions i mig d'àlbums als Estats Units i més de 40 milions a nivell mundial. A principis de l'any 2008, el grup va sorprendre a l'anunciar el seu retorn als escenaris, després d'haver estat separats el 2003. Bé, i escoltarem el tema Interstate Love Song, una cançó editada com a tercer senzill del segon disc de la banda, el Purple, de 1994. La cançó és un dels èxits més grans de la carrera de la banda. La cançó és específica del grunge, però té traços de country o de rock sureny. Actualment, Interstate Love Song està posicionada en el lloc número 58 de les millors cançons de hard rock. Escoltem-la. A Sant Quirze, la jornada futbolística no acaba els diumenges. Cada dilluns
l'últim maig, el programa de futbol de Ràdio Sant Quirze entra al camp. A les 9 de la nit, l'equip capitanejat per Òscar de la Riba surt de la banqueta per entrar a l'àrea del futbol Sant Quirze. Tota l'actualitat del futbol local, amb repàs dels primers equips del masculí i el femení, l'amateur B i el juvenil, a radiosantquirze.cat i la 90.9 FM. Recordeu, l'últim maig es juga cada dilluns a les 9 de la nit a Ràdio Sant Quirze. Clica a radiosantquirze.cat i entra a casa. Ràdio Sant Quirze. Sempre al teu costat. Doncs bé, que ràpid passa l'estona quan s'escolta bona música. Tan ràpid que ja ha arribat l'hora d'acomiadar aquest programa i ho faré amb una altra de les bandes preferides d'aquí d'En el nom del rock. Bueno, preferides meves, també. Ells són bona gent, bons músics i bons amics. Estic parlant dels Think Inside Me, que estaven en plena gira i aquesta maleïda pandèmia els ha tallat el rotllo de repent. De la mateixa manera que s'han cancel·lat tants concerts de tanta gent. I mira, com per exemple dels Morgan Jr. també, que havien de començar la gira ara al mes de març i també els han ben fotut. Però per això mateix, tingueu molta cura els que heu de sortir a treballar forçosament, no us la jugueu i de nou agrair a tota la gent que fa possible que els serveis bàsics indispensables continuïn funcionant. O sigui, tot el que són els metges, sanitaris, bombers, el personal de neteges, el personal dels comerços, els transportistes, els mestres, en fi, a tots moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Carlos, també, una vegada més, per fer d'aquest projecte una realitat. Gràcies a tots per ser-hi de nou. Ens trobem dimecres que ve. Avui us deixo amb el Javi García, el Rafa Saguar, el Borja Arriola i l'Òscar Fernández, des de Tres Cantos, Madrid. I per tot vosaltres, Think Inside Me i el seu tema Science. Bona nit, salut i rock. Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and to do research on the International Space Station.